Pane, ze sebe dokovorem? Si, una pizza de 4 formatges, no? Sí, estaria bé. Molt bé. Ara us la porto. Aquí té la seva pizza, per cent feta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Què tal tot? M'ho puc emportar? Sí, sí, ja estem tips. Sí. Hola, Manis, què volem? Mitja pizza. Sí. De quina manera? Barbacoa. Però això és la porta. Aquí té. La nostra pizza. Gràcies. Gràcies.